Bé, tenim fins les dues, ens queda, per tant, mitja horeta llarga. Si som capaços, si voleu, no? Com és, ha quedat pendent, us demanaria que siguéssiu molt curts, entorn de les coses que us han quedat pendents, un parell o tres de minuts, si us sembla, obro per si voleu dir-hi coses, si no jo en tinc per dir també, i per demanar a les persones de la taula. Us sembla, doncs, els apunts que us han quedat pendents i de la relació? Bueno, moviment. David? Sí, gràcies. Petits comentaris, no? Començo per, potser per lo més important, donat del que estem en referència al que estem parlant avui, no? Que és la política local i tots aquests temes. Des de l'àmbit de l'energia, bueno, ja s'ha parlat del pacte d'alcaldes i alcaldesses que marca l'objectiu d'elaborar un PAES a nivell municipal. Ja s'han elaborat tots molts o s'estan elaborant d'altres, però a la pràctica el que passa és que es detecten propostes de millora en quant a de millora energètica en certs punts de consum, en certs edificis, però després el que jo crec que s'hauria de fer és arremangar-se i fer coses. D'aquí aleshores estaríem parlant de generació de llocs de treball, estaríem parlant de reducció de consum energètic i de millora del medi ambient. Bueno, aquest és el gran repte que té el municipi a dia d'avui, que és posar-se a fer coses i executar inversions. A ningú escapa que, donada la conjuntura econòmica, pues, això suposa un gran repte. No hi ha diners per fer aquestes inversions. En aquest sentit, jo el que vull destacar és el paper que poden tenir aquí les empreses de serveis energètics, les anomenades ESES, empreses de serveis energètics. Aquestes empreses el que fan és que analitzen la instal·lació, a l'edifici, per exemple, ja si parlem d'edificis públics, doncs ja ens imaginem un edifici, proposen fer millores, ells assumeixen la inversió del canvi d'instal·lacions, per exemple, i aleshores, a partir de l'estalvi energètic en un determinat horitzó temporal, a partir d'aquest estalvi energètic, una part anirà per retribuir la feina feta per aquesta empresa de serveis energètics. O sigui, és com una empresa de serveis energètics, és un tercer que va a casa del client, li fa millores, assumeix el risc de fer aquestes millores, el risc econòmic, per tant, l'empresa de serveis energètics ha de tenir certa capacitat financera per fer això, i amb el temps aquests estalvis energètics, una part són pel client, una altra part són per retribuir les actuacions que ha desenvolupat aquesta empresa. És un model que s'està impulsant, és un model que jo crec que té futur i que és una de les grans apostes a dia d'avui de la política energètica de Catalunya. De fet, el pla GenERCAT, el pla de millora de l'eficiència energètica dels edificis de la Generalitat de Catalunya, que es va aprovar a l'agost de l'any passat, té com a objectiu actuar en els edificis de la Generalitat de Catalunya seguint aquest model, el model S, en l'horitzó 2011-2014. A nivell municipal, això jo crec que es pot aprofitar també. A nivell municipal hi poden haver actuacions que es puguin dur a terme seguint aquest model. De fet, ja passo a comentar una cosa que potser és interessant, que és que l'ICAEN, pues, ha signat un contracte amb l'IEDAE, amb l'Institut de Diversificació i Energia de Madrid, i tindrà a disposició, no sé quina quantitat exacta, uns 14 milions d'euros per executar, subvencionar actuacions d'aquest tipus per millora d'edificis del sector públic, sigui autonòmic o sigui local.
Per tant, actuacions d'aquestes emmarcades dintre dels espais municipals poden ser finançades parcialment per aquest programa de subvencions que es diu el Pla 2010. De fet, la Generalitat de Catalunya té com a objectiu, doncs, el dia que tinguem disponibles aquests diners, doncs, subvencionar part de les seves actuacions amb aquests diners. Per tant, coses es poden fer. D'aquesta manera, a més, estem creant un mercat de serveis energètics, o sigui, podem fomentar la creació d'aquestes empreses, podem reduir la despesa energètica, econòmica, mediambiental, una mica alineat amb els objectius que té el pla d'energia i que té la política energètica del govern. A dia d'avui, em consta que existeixen projectes a nivell municipal que només han marcat en temes d'enllumenat públic, no d'edificis. Bueno, l'enllumenat públic és més fàcil a cometre una inversió. Els ajuntaments tenen menys por en desenvolupar projectes d'aquest tipus. El retorn econòmic de la inversió es du a terme de manera bastant, bastant ràpida. En molts pocs anys el retorn de la inversió està fet. En canvi, en edificis encara no hi ha cap projecte que s'estigui desenvolupant. Però bueno, esperem que en els propers mesos, en un any, doncs, aquests projectes puguin sortir i, en definitiva, que aquests recursos econòmics es puguin aprofitar, doncs, per tot el que s'ha parlat avui, no? Per generar ocupació a nivell local, que crec que pot ser molt interessant. Bueno, deixo aquí, en tot cas, si hi ha més temes. Gràcies, doncs, continuem. Alicia, doncs et dono aquests 3-4 minutets. Companys dels ajuntaments, el primer que heu de fer és que demaneu, exigiu, que Diputació i Generalitat treballem plegats. Perquè estem fent moltes coses que estan molt interrelacionades. Per exemple, sabeu que a les escoles la il·luminació i la calefacció, és a dir, l'energia, la paguen els ajuntaments. Tots la Generalitat estan fent un invent nou, calefacció a partir de calefactors d'aire, que es veu que gasten un munt d'energia, però la pagueu vosaltres. I a més, passa igual a la Diputació, eh? Aquí hi ha llums que no estan com devien d'estar des d'un punt de vista energètic. I així és a cada administració. És una pena, però és veritat. El tema de què estem fent des de Diputació, que m'he quedat abans tallada i que no volia ser tan agorera, perquè em guardava el bo pel final, per dir-ho així. Tenim en aquests moments en marxa uns 130 projectes en marxa vol dir que estem fent els estudis, per fer accions d'eficiència energètica, bàsicament, perquè renovables no es poden fer, excepte algun cas molt particular en què hi ha ajuts i l'Ajuntament es permet de posar algun tipus d'energia renovable, però el que sí que estem treballant molt és l'eficiència des de l'enllumenat públic i sí que hi ha projectes d'edificis. Nosaltres tenim en marxa en aquests moments una quinzena d'estudis en marxa per fer eficiència d'equipaments en diversos ajuntaments. A la que surti el concurs d'algun que està molt proper, automàticament pensem que hi haurà més demanda per part de molts ajuntaments per fer més eficiència als seus edificis. No tot el que fem estudis acaba tenint un èxit, però bastant, perquè bueno, els procediments que hem posat en marxa ens permet de visualitzar prèviament on podem actuar perquè realment després pugui fer-se la inversió des d'una empresa de serveis que deia el company de Generalitat, ara, el David. Hi ha moltes empreses petites que estan disperses pel territori que s'estan reconvertint en ser empreses de serveis. Evidentment hi ha les grans que estan anant als concursos. Hi ha hagut concursos importants d'enllumenat públic, alguns que han fet a mitges entre ICAEN i Diputació, com el de Martorelles, però el de Sabadell acaba de posar-se a concurs ara mateix i Sabadell ja és una ciutat important amb molts punts de llum
i amb un projecte de canvi cap a lluminària de LEDs bastant interessant, perquè l'estalvi és important. Per tant, el que fem nosaltres amb el projecte Helena, podeu entrar a DIVA i busqueu Medi Ambient i surt del projecte Helena, és parlar amb els ajuntaments, visualitzar la possibilitat de fer un estudi, fer els estudis i promoure amb uns models de plecs, etc., les inversions amb inversors privats, perquè la normativa actual de contractació ens ho permet. Com us podeu imaginar, les dificultats que tenim en secretaries i intervencions són tremendes, perquè hi ha una certa desconfiança i desconeixement del paper de la CC en els ajuntaments. També hi ha certa desconfiança per part dels serveis tècnics dels nostres ajuntaments, perquè és mi competència i vindrà l'empresa i voldrà tal i em deixarà malament el llum, i etc. Bé, tot això ho preveiem amb els models de plecs que treballem conjuntament amb els ajuntaments. Perquè us feu una idea de renovables, nosaltres, quan va arribar el decret, teníem la previsió de 14 milions d'euros d'inversió, que no s'han quedat amb no res per això. En aquests moments, la previsió que tenim en enllumenat i edificis s'apropa als 30 milions d'inversió. En aquests moments, els que tenim en marxa. Les previsions són entre 60 i 70 milions d'euros a final de l'any que ve. I aquestes inversions, la gran majoria seran amb la intervenció de les empreses de serveis. I molt curt, una experiència que em sembla molt positiva i que la tingueu en compte i que la conegueu. Des de Osona s'ha fet una agència d'energia. És una agència que està funcionant molt bé. Es va impulsar a través de la contractació d'una ODL, ja sabeu, una agenda de desenvolupament, que va fer el projecte de l'agència d'energia que dona servei a una trentena d'ajuntaments. Aquests ajuntaments en 5 anys han estalviat 1 milió d'euros amb una acció energètica des de l'agència, que va des de buscar els operadors que els hi poden donar millor servei fins a posar sistemes de comptabilitat energètica. La majoria dels ajuntaments no tenen sistemes de comptabilitat energètica i un sistema tan simple com pugui ser aquest pot generar estalvis molt importants en els ajuntaments. I a més, dona instruments als tècnics per anar controlant com funcionen els restants departaments de la casa, que són els que de vegades provoquen la despesa excessiva amb l'energia. Tot plegat és un paquet d'estalvi energètic i d'eficiència energètic molt interessant, que pot significar arribar a molts ajuntaments als compromisos del 20-20-20 sense gastar més. Moltes vegades estalviant en la factura energètica. Aquest és una mica el plantejament global de les dues experiències. Molt bé, gràcies, Alicia. Jo també poso d'exemple últimament interessant la Rovira i Virgili. En un any ha estalviat 500.000 euros. Jo dic, mira, escolta, un parell de departaments que han resistit, no? I per tant, val la pena invertir en eficiència energètica per l'activitat que es pot generar a través de les empreses de serveis energètics i després per l'estalvi que o genera estalvi i ja està, per reduir els dèficits, o si tenim altres polítiques ens allibera diners per fer altres coses. Bé, jo penso que aquest és un element que ha sortit bastament, el tema de l'eficiència en l'ús de recursos. Evidentment en l'energia tenim molt recorregut perquè hem estat molt ineficients i per tant doncs hi ha molt en l'àmbit de la rehabilitació. En les renovables, amb la gran incertesa del marc regulatori, però tenim opcions. Insistim amb molt interessants totes elles, però amb aquesta idea del Carles del mosaic territorial. Europa parla d'infraestructura verda, no?, per donar-li una mica aquest punt, i no, l'experiència d'Albater era treballar amb la infraestructura, que a més aquesta infraestructura genera doncs activitat econòmica complementària a través d'una nova proposta turística, a més molt diferent de l'existent a la cosa, no? Bé, per tant, aquest és un altre element interessant. No hem parlat gaire de la mobilitat.
però certament doncs, potser en inversions més lleugeres, no? Estem en un moment de contenció de la mobilitat o de reducció de la mobilitat obligada, potser és el bon moment per repensar, no? I el Carles ho ha exposat també de passada, no? És veritat que a més podem vincular-ho a la producció, no? Tenim Nissan que finalment fa un vehicle elèctric, no? Doncs escolta'm, a més a l'àrea industrial també té elements interessants per incorporar aquests criteris de sostenibilitat en la producció. I tornar-nos a alimentar de l'Urgell i del Pla del Segrià potser és interessant també, no? Ja hem fet un esment, hi ha tot un àmbit de producció quilòmetre zero alimentària i no alimentària, diguem-ne, no? I aquest és un element que, bueno, ho plantejava també el senyor Abdalà, no? Aquesta idea de retornem a allò que ens semblava molt poc liberal, no? I que no podia ser, no? De promoure l'economia local i que si la rehabilitació me la pot fer la S local, que no me la faci la S internacional, no? No li faré fàstics, però... I per tant, aquesta idea, no sé, ho poso sobre la taula, no? Aquesta idea de realment quines oportunitats ens donen aquestes perspectives, aquest 20-20-20, aquest plantejament europeu, aquesta lògica, diguem-ne, energètica, i que esteu impulsant les administracions, les dues que he parlat, aquesta lògica d'endreça i estructuració territorial, no?, que plantejava el Carles, no? Realment donen oportunitats per integrar-ho de dues formes que ens ho diuen a la taula, no? L'Alicia està crítica i el Carles va insistir, no? On recolzava aquesta idea de dir és economia, no dic el que ja deia, li deia a la campanya del Clinton, no? És economia, no cal dir-li verda, no? és una manera d'enfocar el desenvolupament econòmic, no? Una transició amb un model nou, ens plantejaven en la presentació senyor Abdalà, aquí el que plantegem és la transició, no? No sé si serem a temps, però la transició és bona i interessant per abordar a més amb elements que ens aporten eficiència, no? I en el moment de contenció pressupostària és interessant, no sé com ho veieu, si de cas obro el torn de preguntes, comentaris, aportacions, crítiques i el que vulgueu fer. Gràcies. No, només en el fil del que ha comentat el Carles Gau, no? Reivindicar l'escala supralocal. Aquí estem parlant de processos locals, Albater, supralocal. Garraf, supralocal. Pacte d'alcaldes, supralocal. Diem les coses pel que són. Estem parlant de processos supralocals que estan alimentats, evidentment, pels tècnics locals, dels ajuntaments. Però reivindiquem l'escala. Els que som geògrafs tenim molt integrada aquesta qüestió de l'escala. La lectura multiescalar ens permet entendre els fenòmens en una adequada escala per tal de poder dimensionar les eines per tal d'abordar aquest fenomen. És una qüestió important. Diem local a coses que són supralocals. O potser abordem problemes locals, però des d'una perspectiva i des d'uns instruments supralocals. Res més. Un comentari respecte a l'aportació de l'ICAEN. Evidentment, doncs, l'ICAEN, si no m'equivoco, encara està integrat dins del Departament d'Economia. No? Empresa i ocupació. Empresa i ocupació. Bueno, més igual. Fa no fa. Parlaves d'un nou mapa eòlic. Frederic Ximeno va viure en primera persona l'elaboració del mapa eòlic, molt tremebunda, durant la seva etapa de director general. I ara diem un nou mapa eòlic. Escolta, parlem d'una altra cosa. Els vents són els que són, les muntanyes són els que són, les tepes les podem acabar de modular, però diem que estem organitzant un sistema d'aprofitament d'una energia. No li diem mapa eòlic. Mapa eòlic és un. No han canviat la configuració topogràfica del territori i l'atmosfèrica, crec que no ha canviat. En aquest sentit, si fem geopolítica, diguem-ho. Diguem-ho. Per tant, intentem cadascú assumir les competències que ens toca, però sent plenament conscients de les competències.
I jo he trobat a faltar el Salvarrueda, francament, he trobat a faltar el Salvarrueda, perquè, clar, quan parlem dels cotxes elèctrics està molt bé perquè doncs, seguirem fabricant, però l'objectiu no és aconseguir una quota de cotxes elèctrics, sinó aconseguir que els cotxes no hi siguin tant a les ciutats, perquè els cotxes elèctrics també generen una sèrie de residus i necessiten unes energies que els hem de fabricar, etcètera, etcètera, etcètera. Res, un parell de comentaris, gràcies. Jo només un comentari en relació al tema aquest de les subvencions. Tots pensem que som, aquest decret famós ha estat molt negatiu, però pensar una mica més enllà jo crec que potser tampoc és tan negatiu, perquè hem de no dependre tant de les subvencions. Hi ha àmbits com el de la biomassa, que ja comença a ser viable, molt viable en alguns casos, i de fet les projeccions també són en aquest art. I no estem parlant de subvencions, estem parlant d'un cicle que ja funciona en si mateix, no? I parlem del tema de les fotovoltaiques, que en aquests moments no, però sí que en 3 o 4 anys ja el tema de la paritat arribarà, i això no, bueno, ja els que ja entenen ho diuen molt clarament. Per tant, ens hem de preparar, i en aquesta preparació estic molt d'acord amb el que ha dit el Carles de l'organització. Si una cosa m'he donat compte jo en aquests poc temps que estic treballant és amb el tema de l'organització del territori, o sigui, no hi ha massa lideratge en projectes concrets des del punt de vista supramunicipal, com acaba de dir el company anterior, no? I aquesta és una de les claus. Si som capaços de tenir organització i lideratge i objectius molt clars, ja sortiran els temes, no? I els exemples que acabes de posar, Alicia, els últims, estic totalment d'acord amb tu. És a dir, es tracta de posar en evidència, en el bon sentit de la paraula, diguem-ne, quines són les capacitats d'estalvi, perquè n'hi ha moltes. L'exemple que he posat jo abans és evident, quan tu li dius a un alcalde vostè està gastant el 100% més que el del costat, o no té, si no té sang no reacciona, normalment reaccionen. Per tant, a partir d'aquesta reacció és quan ve el projecte i quan ve l'AS i quan ves a trencar aquest cercle que d'alguna manera és important, sense subvencions. Evidentment, si n'hi ha algunes perfectes, però jo crec que el camí ens hem de treure de sobre aquesta dinàmica de l'ajut permanent, i el canvi va cap aquí. I, en tot cas, ens hem d'organitzar i hem de tenir aquesta perspectiva, penso. Sí, en aquest sentit, ho parlava abans en un moment amb el David, organització que surt de baix, ningú prohibeix a Catalunya posar un molí al seu municipi, un petit, mitjà, gros, ningú. El 70% de l'energia eòlica alemanya està en mans de particulars que en el seu terreny han promogut un molí, o uns quants que s'han posat d'acord. El 100% de l'energia eòlica danesa ara ja són grans multinacionals que estan fent tota la promoció de l'energia eòlica offshore, en el mar, a Escòcia, i són empreses daneses de la petitíssima Dinamarca que estan promovent això. Però van començar com a cooperatives ciutadanes. Plantejo això i he fet esment a la cooperativa, perquè sí, d'acord, no dic que aquest hagi de ser el model, però que el model d'organització, tant de l'estructura territorial com d'aquest capital social o el que plantejava el senyor Talà de la cogestió, no? Diguem-ne, la participació del teixit del petit empresari, del ciutadà, de l'estalviador amb desenvolupament de projectes locals, és una cosa que en aquest país, ja hi poso el meu granet, no? Penso que l'hem desaprofitat força, no? En canvi tenim capacitats i ja està el bé fet, no? Jo, a mi aquest milió d'euros que sorgeix de Som Energia em sorprèn, no? És a dir, un moment de gran crisi doncs són particulars que tenen ganes de fer això i que diuen, no, doncs mira, m'interessa aquest projecte, no? I per tant la idea d'organització, estic molt d'acord que és molt fonamental i que s'ha de tirar endavant. Jo també he trobat a faltar el Salvador, però el que passa és que sí que deixem fer un apunt, no? Que en el sentit que una cosa no treu l'altra, és a dir, si nosaltres mantenim el mateix model de mobilitat, però
amb cotxes elèctrics no es compleix el pla que aquest senyor ens acaba d'explicar. No pot ser. Disminuïm la nostra dependència dels combustibles fòssils, que està molt bé, però no complim amb aquest pla perquè hem de generar més electricitat d'alguna manera. No? Però una cosa no treu l'altra. És a dir, si som capaços d'organitzar el territori i la producció per apropar l'habitatge amb la producció, barris productius o més autosuficients, doncs, o municipis més autosuficients, doncs ens mourem menys. Però zero no ens mourem. Per tant, quan més puguem, és a dir, val la pena tenir la perspectiva de les dues qüestions. No? Utilitzem molt millor els nostres recursos energètics, però tinguem en compte que els que utilitzem doncs, siguin de fonts interessants. No? Per tant, és important que a l'hora que fem eficiència energètica puguem promoure les energies renovables al país, no? El que alhora es poden fer en un municipi. No? És a dir, aquesta organització i aquesta vinculació de la mesa. Ja deia, treballem junts, més junts, no? Diputació i Generalitat. Bueno, doncs en aquest punt lligar caps és important. No? I algunes vegades també el que estem fent, no? són polítiques molt sectorials. No? Potser doncs, això de l'economia verda és només economia. No? Jo aprofito, ja que tinc el micro. Bueno, arreu del que hi ha el Josep, totalment d'acord, la visió supralocal, de fet, és el que apostem nosaltres, perquè és que m'ha fet gràcia, feies el comentari, una cosa que no hi havia pensat mai, i no sé, suposo que és per la sensibilitat que tenim aquests dies per aquests temes del municipalisme i tot això, que quan el Domènec presentava allò de la xarxa de ciutats i pobles per la sostenibilitat i sortia el mapa amb tots els municipis i deia, som 200 i pico municipis, i jo pensava, carai, que fàcil és tenir tants municipis amb una xarxa, no?, en el nostre país, perquè n'hi ha tants, no?, que no té, no, ja no sé si té mèrit o no, no? Llavors, nosaltres sempre des de la Diputació posem aquests mapes de molts municipis. Llavors, el que volia comentar és que no és només la falta de visió supralocal, és que la falta de visió de conjunt del país. O sigui, jo no dubto molt que en el cas de, no sé, del desenvolupament del pla estratègic, diguem, més important que tenim aquí, que és el metropolità, s'hagi pensat mai en quina implicació té el canal Segarra-Garrigues o qualsevol altra cosa, no ho sé, això la Maria potser que està al blau m'ho pot dir, no? Però vull dir, si fem una estratègia que després ve el senyor aquell i se la pot carregar per on vulgui, no? Per un espai molt important del país, no? Que és l'àrea metropolitana, però que no té cap vinculació amb la resta. Bueno, i el resta del món, no? Què passa? No? La resta del territori. Llavors, això és preocupant. No? I l'altra és les altres estratègies que fem. No? Si creiem realment que les estimacions, malgrat els paros que hi posa l'Alícia, que jo comparteixo, no? Però que les estimacions d'un pla com el Pla de l'Energia s'han de complir, es poden 70.000 llocs de treball, doncs, no sé, què fem, no? Si és que realment no ens ho creiem, no? O com, què hem de fer per apostar per això, no? Teòricament s'han de crear d'aquí al 2020 270.000 llocs de treball. Però aviam, això és molt... Aviam, sí, que és molt fàcil de dir, eh? A mi, ja des d'abans d'estar a l'oficina d'estratègies, quan es va fer allò del fail, ja ens venien des de la pròpia casa la Diputació quan havien de donar suport als municipis per fer les sol·licituds i tot això, i es pensaven que nosaltres teníem la fórmula màgica per dir quants llocs de treball crea fer un poliesportiu, no? I quants se sostenen i no sé quan. No? I, escolti, això en termes així genèrics no sé si es pot dir. No? Els arquitectes tenien unes fórmules per dir no sé què, però segons quins projectes hi ha coses que són absolutament disparatades. No? Per part del Banc Europeu d'Inversions, que deien per cada milió invertit en energia es generen entre 15 i 20 llocs de treball directes. No és cert, perquè no s'han creat. Hi ha hagut inversions. No s'han creat. Però aquells 5 que plantejaves eren de la consultoria. No, eren de consultoria. Ah, però de consultoria, no era d'inversió en les accions. No, però és que l'inversió en les accions també estem fent un seguiment i no s'estan creant llocs de treball. I en tot cas, tampoc es compten... La gent està treballant 12 hores diàries. Tampoc es compten els que desapareixen, no? Perquè diem que les energies netes substitueixen a les brutes, que hi ha gent que hi treballa i tot això. I aquí és on volia posar l'últim accent, perquè amb això del cotxe elèctric i tot això, no?
I el que dèiem de quan hi ha crisi o quan hi ha un problema econòmic, com passem per damunt de determinades coses, no? Jo crec que un dels grans problemes d'aquest país que ens tornarem a trobar d'aquí poquets anys, que és la SEAT. Jo crec que és la principal empresa industrial d'aquest país i que tots molt contents de que se salvés fa un parell d'anys o així en el seu moment, però per fer què? Un tot terreny urbà. O sigui, a més, una cosa que es definia com tot terreny urbà, que és la bajanada més gran que es pot dir si estem parlant d'aquests debats, no? Però, clar, aviam qui és el guapo que surt i diu que no, que això no quadra, no? Amb el que hem de fer. Bueno, doncs aquest debat el tornarem a tenir d'aquí 3, 4, no sé quants anys hi ha previst aquesta inversió i tornarà a passar exactament el mateix, perquè ningú s'està preocupant ara de què coi farà la SEAT, que dic jo, en aquest període, no? Escolta, amb aquest ningú s'està preocupant ara, jo crec que hi ha també una clau important per vosaltres, la gent de la Diputació i els que hem cregut en aquesta cosa de la xarxa de municipis o aquest tipus de plantejaments de subministrar informació, coneixement, posar preguntes, inquietar programes, obrir possibilitats, mutualitzar experiències concretes. Jo crec que és un tema importantíssim. Abans m'he deixat el quart tema de les 5 estratègies, me l'he deixat, que era regeneració. És a dir, hem parlat excessivament de rehabilitació, i és una paraula com totes les del diccionari que tenen sentit, però la paraula clau és regenerar. Regenerar tant pel que fa referència al parc d'habitatges històric com al nou parc d'habitatges que ni tan sols s'ha utilitzat. I probablement una rehabilitació i l'altra són fórmules no enginyoses, fórmules pragmàtiques de posar-ho a mercat, de posar-ho en utilització o aquest sòl qualificat sense valor, en el qual caldrà intervenir no solament des del banc i el sector financer, sinó intervenir des del sector públic dient quin destí haurà de tenir aquest tema. Però també regeneració amb tot el que està suposant, i avui n'hem parlat poc, però jo crec que s'ha de dir algunes coses molt específiques sobre el tema de les famoses Smart City o Smart Coneixement, etcètera, etcètera. Sí, algú diu molt atinadament, les cities no són smart. No? Qui són smart és el people, o sigui, som la gent, els intel·ligents, no? I en tot cas, aquí hi ha un tema també claríssim, i sobretot els que hem seguit o estem seguint el tema del City Protocol de Barcelona, per exemple, que és benvingut tot el que sigui innovació i coneixement sobre com gestionar quelcom tan complex i segurament ingestionable o incodificable com la ciutat o les ciutats, benvingut, però cuidado. Si això ha de servir perquè efectivament siguin grans multinacionals, quasi et diria sense nom ni cognoms, ni famílies al voltant dels 10 treballadors, no, de la mitjana catalana, qui ha de tirar endavant aquest tema, jo crec que no va bé. Justament les ciutats que estan fetes de grumolls molt diversos, de gent molt diversa, de famílies, d'estructures empresarials de molt diferent tipus, si han d'avançar amb el projecte Smart Cities, ho han de fer amb les microempreses, ho han de fer amb les cooperatives, ho han de fer amb els grups d'aquí, cuidado. Jo crec, quan diem d'aquí, volem dir amb tota l'obertura, diguem-ne, tant de l'ethos, no? De la qüestió ètica com de la qüestió ètnica, de la gent que vingui a compartir treball, coneixement i informació. Per tant, no està dit de que ser d'aquí sigui la condició per treballar amb això. Serà qui treballa. Ja m'entens, però crec que tant intel·lectualment com des del punt de vista social és important. Però el tema clau per mi és que la transformació amb aquestes noves tendències, i fem que la tecnologia, que el coneixement no ens ajudi a millorar aquests temes, d'acord, però fem-ho a través de les persones que ens n'hem de beneficiar tant econòmicament la butxaca com ecològicament el cap, no sé, l'habitabilitat o l'estar bé, diguem-ne, no? o el treballar bé. I aquí les institucions polítiques hi tenen un rol fonamental, perquè entre altres coses tot això no és possible solament pel món de l'empresa, sinó que és per la síntesi entre empresa, institucions, universitats, xarxes socials, i per tant crec que aquí hi ha tot un tema que està venint i que cal controlar adequadament. I per tant és un tema polític. I per tant és un tema per fer-hi política. No? Sí, tinc un segon. Sí, només, pel que hem comentat abans del mapa d'implantació d'energia eòlica a Catalunya, hem d'entendre que aquest exercici, evidentment, és un exercici multidepartamental. O sigui, no és únicament del Departament d'Empresa i Ocupació de la Generalitat, sinó que els aspectes de territori, d'integració en el territori de l'energia eòlica
o altres temes com temes mediambientals, que ara també pertanyen al Departament de Territori, aquests han de ser incorporats. Per tant, no és que el Departament d'Empresa i Ocupació vulgui desenvolupar de manera aïllada aquest nou mapa eòlic. Això, estem parlant d'un exercici que incorpora també d'altres actors i moltes coses a analitzar. I pel que fa al tema de les subvencions, estic d'acord. O sigui, estic d'acord en que el mecanisme de les subvencions és millorable. O sigui, no és potser la millor manera a dia d'avui d'ajudar o promoure l'estalvi i l'eficiència energètica a les energies renovables. Internament, a l'ICAN això ja ho tenim assumit. De fet, de cara a futur, que tindrem menys recursos econòmics per desenvolupar aquestes polítiques, sabem que hem de canviar de xip. I hem de dirigir-nos a fomentar una regulació favorable per a les energies renovables o l'estalvi i l'eficiència energètica, nous mecanismes com, per exemple, el que comentàvem abans, l'autoconsum en balanç net, que suposa per a l'administració una inversió nul·la o gairebé zero, és simplement aprovar, signar un paper, un reial decret, en aquest cas per l'Estat. Però, si s'aprova, contribuiria a fomentar les energies renovables, de manera que el senyor que tingui en ment desenvolupar un projecte d'aquest tipus, fotovoltaic, per exemple, li surtin els números per fer la inversió i la pugui recuperar en un termini raonable. Aquest canvi ja s'està produint. A dia d'avui tenim subvencions, és cert, però de cada futur previsiblement o es reduiran o desapareixeran, s'haurà de veure, i treballarem amb aquests nous mecanismes. Molt bé, gràcies. Doncs, si us sembla, si vols fer... No? Bé, jo només... Això, només apuntar que si fossin capaços de connectar amb la ONU europea, potser tindríem més gent d'aquí fent aquestes coses, perquè també ens passa que quan Amsterdam està pensant en Smart Cities i mobilitzant la cosa, quan arriba algú aquí l'Ajuntament que vol tirar endavant això, el Ramon Folch i jo mateix hem escrit un articulet en el llibre que es presentarà, que es diu Green Smart, ja em direu què us sembla, però esclar, hi ha poca gent aquí rumiant amb això, poca gent, quan estem intentant promoure renovables o autoconsumir, a poca gent pensant-hi en aquí, mentre que, és a dir, en aquest sentit, deixeu-me llançar aquesta idea, no? Que estiguem una mica a la web, ja no de l'avantguarda, ja no demano de l'avantguarda, no demano que siguem modernistes en l'època de... És a dir, això que estem nosaltres plantejant com una opció o possibilitat de dinamització econòmica dels nostres municipis, no estem inventant cap sopa d'all. Què passa? Que com que aquestes onades, la meva perspectiva és que això té molt futur, però encara que no en tingués, és una onada que s'apropa, si nosaltres ens preparem per estar en aquesta onada, doncs ens surfegem, no? Si no, ens passarà doncs, que vindrà Siemens, que vindrà i que ens dirà com ha de ser IBM, ens dirà com ha de ser la nostra Smart City, no? Que serà Techno City sense people. No? Val? Per tant, només aquest apunt que si més no és interessant estar a la guait de com van avançant aquestes coses. Moltíssimes gràcies, ha estat un grandíssim plaer, moltes gràcies per la vostra invitació. Moltíssimes gràcies als membres de la taula per les seus plantejaments i generositat. Moltes gràcies a vosaltres per ser-hi i molt bon estiu. Ara sí.